Episodi primer. El testament de Lord Sebastian Apricot. Plitu? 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 Té? Au, vinga, noi. El misteri de l'estàleg de bronze preocupa molt els arqueòlegs. Londres. Lord Sebastian Apricot, el presumpte descobridor d'aquesta estatueta de bronze, afirmava que l'havia ocultat en un indret desconegut i, d'acord amb el seu testament, una part molt important de la seva fortuna hauria de ser lliurada a qui la trobés. Sí? Hola, doctor Taruell, com va tot? Has llegit el diari, Oliana? Sí, ara mateix ho acabo de llegir. M'agradaria parlar-ne, Oliana. Em sembla que t'interessarà el que t'he de dir. Pots venir a veure'm? D'acord, a 2:15 seré aquí al museu. Fins ara. Tot això no ho veig gens clar. Plitu? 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 Plitu, però què fas aquí, home? Va, surt. Vine. Bon dia, doctor. Bon dia, Oliana. Bon dia. Seu. El que t'he de dir, Oliana, és molt important. Bé, ja t'he parlat de Lord Sebastian Apricot. Ja saps qui era. Sí, un gran arqueòleg. Potser el més... Sí, i un home estrany, Oliana. Tota aquesta història de l'estàleg sempre m'ha semblat una ximpleria. Vostè, doctor Taruell, creu que de veritat existia aquesta estàtua? És clar que sí, home. Oliana, fes un esforç d'imaginació i concentra't als temps heroics de l'arqueologia. El gran Lord Sebastian Apricot és a punt de fer el seu descobriment. Te l'imagines, Oliana? Acaba de trobar l'estàtua. La va batejar amb aquest nom estrany, estàleg. Em va escriure una carta per fer-m'ho saber i em deia que estàleg és una paraula màgica perquè aquella escultura semblava tenir vida. Després, inesperadament, es va retirar a Anglaterra. Va començar la guerra i Lord Apricot va decidir que una humanitat abocada a aquests desastres no es mereixia els museus, les obres d'art, i va fer desaparèixer l'estàleg.
Oliana, Oliana, tu l'has de trobar. Jo? Tu. Durant molts anys he intentat descobrir aquest misteri. Ara ja sóc gran. Tu has de continuar. Sí. Espera, encara has de saber una altra cosa. Lord Sebastian Apricot va amagar aquesta estàtua. I ara, una fortuna enorme espera el que la trobarà. I en virtut d'aquesta disposició testamentària, la resta de la meva fortuna serà lliurada a aquell qui presentés en el termini de 25 anys des del dia de la meva mort l'estàtua que vaig batejar amb el nom de l'Estàleg de Bronze. I en deixo constància a la ciutat de Londres el dia 6 de setembre del 1960. Tu sabràs fer servir aquests diners en bé de l'arqueologia. Has estat un bon alumne meu. Ets un bon arqueòleg. Fins i tot hi ha alguna cosa en tu que me'l recorda. Mira. És ell? Lord Sebastian. Només amb un bigotet. Miri, doctor, tot això em sembla una història ben estranya. Això de l'estàleg, segons vostè, no és cap broma. I a sobre sóc jo qui l'he de trobar. Escolti, vostè diu que l'estàleg és a Anglaterra. És el que tothom es pensa. Però jo estic segur que és aquí. He seguit moltes pistes. Gairebé era al final del camí. Tu el trobaràs, Oliana. Jo? Hi ha un llibre que t'ajudarà, però no et serà fàcil. I a més, hi ha més gent que el busca. Les mans blanques. Les mans blanques. Què són les mans blanques? Veuràs. A Londres, Lord Apricot va viure els seus darrers anys amb una germana i els seus nebots, 2 bessons. Es dedicava a escriure i a ordenar les seves col·leccions. I els 2 nebots, els bessons, li feien la vida impossible. Quines mans? Fugiu, fugiu! Aneu a rentar-vos les mans. Sí, oncle. Però què feu? Deixeu això, amb aquestes mans. Sí, oncle. Què heu fet? Ens has dit que no toquéssim res amb les mans brutes. Ens n'anem amb les mans, oncle? I en morir, a més de decidir que gran part de la seva fortuna seria per a qui trobés l'estàleg, Lord Apricot va deixar una petita renda als seus nebots, però els va posar una condició, que per sempre més anessin amb guants blancs, perquè fins aleshores, deia, sempre havien dut les mans brutes. I aquell llibre que em deia? No vols saber com és l'estàleg abans? Que té alguna fotografia? No. Lord Apricot me'n va fer una còpia de terra cuita i me la va regalar. Agafa'l tu mateix, aquell. No sembla una peça tan important. Perdoni, sóc un desastre. Potser podríem... Deixa-ho córrer. Ja has vist com era. I aquesta còpia no té cap valor. Perquè ara tindrem l'estàleg de bronze. T'has fet mal? No, un tallet. Ah, el llibre. Només en conec un exemplar a la biblioteca de la universitat. És un llibre estrany. El darrer que va escriure. Només em va fer imprimir 4 o 5. Te'n faran còpies. Té. Aquí tens el títol.
Comença per la pàgina 45. Per ara, és tot el que et puc dir. Afanya, Doliana. Moltes gràcies, doctor. I apera't aquesta ferida. I posa't un altre cordó a les sabates. Sí, gràcies. Hola, bon dia. Hola. Miri, tinc la referència d'aquest llibre. Sí? Un moment, Oh, quina casualitat. L'acabo de deixar ara mateix, Llàstima, tinc tanta pressa. I no sap quan el tornaran? Em sembla que el té aquella noia d'allà, veus? Aquella d'allà. Gràcies, Adéu-siau. Escolti. Escolti. Ei, escolti, senyora. Escolti. Ei, escolti. Escolti. Escolti, esperi! Escolti, senyoreta, ja sé el que li passa. És una vena. Duc la mà embenada. No és un guà blanc. Miri, és una vena. No sóc els mans blanques. Ho veu? Vagi-se'n. Miri, és una vena, només una vena. Miri, senyoreta, aquest matí m'he fet un petit tall i la veritat és que m'he passat una mica amb aquesta vena. Només volia preguntar-li si trigaria gaire amb aquest llibre. La veritat és que em sembla que vostè sap moltes més coses. Les mans blanques, per exemple. Miri. I tu qui ets? Jo sóc l'Oliana Molls. Jo sóc la Betty. Mira, aquí la pàgina 45. Què hi busques? I tu, què hi buscaves? Jo estava estudiant aquest Lord Apricot. Hi havia moltes coses que no entenia. Però aquest matí, quan he llegit el diari... El testament? Sí, he començat a entendre moltes coses. Mira, el camí comença a dalt la torre de Sant Miquel del monestir de la Serra de Rodes. Rodes? L'illa de Grècia? No, dona, hi ha un altre Rodes. Escolta, confies en mi, sí o no? No ho sé. Tens cotxe? Bé, mira, escolta, aquí et quedes el llibre tu, tan tranquil·la, i jo me'n vaig. I ja ens veurem. Ei, espera! Aquest llibre, no sé què passa avui, que l'han demanat 2 persones ja. Hem arribat tard. Ho sento, se l'han endut en préstec ara mateix. La torre de Sant Miquel del monestir de la Serra de Rodes. No voldràs anar gaire lluny amb aquest cotxe. I ara? No. Em dius on anem, doncs? Mira, escolta, jo sé on anem i tu tens el cotxe. O sigui que ni tu ni jo ens podem escapar. D'acord? Vale.
I entens de mecànica? Sí, això és l'aigua, dona. Això és l'aigua. Però què dius? Si no va amb aigua. Ja, espera. Espera, anem a preguntar a veure. L'Oliana Molls no sap on s'ha ficat, però l'aventura és l'aventura. La setmana que ve, un missatge del La Torre.